La tempesta Glòria ja s'ha notat a Terrassa aquest dilluns al matí i s'espera que faci més acte de presència en les properes hores. El vent ha estat fins ara el protagonista amb ratxes màximes d'uns 40 km per hora. Els bombers han rebut 13 avisos pel vent i no s'han registrat desperfectes d'importància. A la carretera de Castellà, a tocar del Monument de la Dona, ha caigut un fanal sense que hi hagi hagut més conseqüències. La pluja pot aparèixer a la tarda en forma de neu. Ho farà a la Catalunya central, gran part del prelitoral central i a les comarques interiors de Tarragona. La cota de neu, que inicialment serà d'uns 200 metres, anirà pujant progressivament fins a situar-se entorn dels 400 metres al final del dia. Pot haver-hi gruixos de 2 centímetres a cota 400 i de 20 centímetres a partir dels 1.000 metres. Pel que fa a Terrassa, el Servei Meteorològic de Catalunya ha establert un risc moderat a partir de les 6 de la tarda de dilluns fins a les 6 del matí de dimarts. Dimarts i dimecres l'alerta és per l'acumulació de pluja. Al prelitoral podrien caure quantitats molt abundants per sobre dels 100 litres per metre quadrat. Les precipitacions podran anar acompanyades de tempesta i al final del dia de fang.